Sílvia, explica'ns una mica què estàs fent avui aquí. Doncs hem vingut a fer unes pràctiques de laboratori amb els professors de Física, Química i Biologia, on experimentarem amb productes i substàncies químiques i, bueno, farem experiments. Quin experiment esteu fent ara? Ara estem provant com són les substàncies químiques, el que té, el que és, el pH i més coses que ens han dit. Home, és un dia diferent. Sí, perquè home, surts i pues, fas la classe d'una altra manera i també aprens igual. I és el que vols ser? Ja saps, després d'això, ja saps més o menys que estàs convençuda? Sí. Home, a mi no m'agradaria ser això, però m'agrada, o sigui, fer les pràctiques de laboratori.